traspassar els píxels al volant, seguint a un ritme constant. Al límit el pla és el món a la mà, més barres que en un forn de pa, sabent que ho tenim a tocar, tacant-me les mans que aniran al sofà. Em van convidar a pujar i van assumir que no ho podrien pagar. Això és pur traç, quan demanen per bolo tremoles, i en vols el cartell Parlament no rayola. Menys banderetes, no ets Pilar Rahola. Si venen amb ganes de guerra no els hi dono bola. No t'enganxes ni amb cola, si m'odien perfecte estic creant escola. En sèrio que no calia, m'importa una merda el caché de Rosalía. Torno a la lliga posant-me les botes, només són sardines alimentant a foques. No saps nedar en un mar tan gran, també ho va patar George Dan. Porto més de 13 en això i tu dius que ho fas de debò. Espero que et posis condó, un altre com tu seria un cop rodó. En sèrio em fot por, vam començar amb l'Outrun. Passava les tardes jugant, em diuen que amb els 32 potser estic molt gran per treure'm la roba mentre estic cantant. Si parlen de deixar-ho no ho estic valorant. Qui vol que m'estimi com soc trepidant, arribo i els veig tremolant com un flan. Això és pur tràmit, nena.